moltíssims anys, vivia a Cerrilla, un poble de les muntanyes de Lleó, un mag molt poderós. Era tan alt com el pi més alt de la muntanya i damunt del seu cap portava un arbre de verdes fulles. La seva barba era molt llarga, el mateix que les seues celles i pestanyes. El seu vestit era molt bonic, la seva veu molt forta, hola, i portava una gaita gegant que sonava com uns pardalets cantant. La meva gaita és màgica. Si jo la toque baixet, es completa tot l'herba verda. Si jo la toque més fort, puc crear coses amb vida. I si jo la toque molt enfadat, comença a ploure. M'encanta com sona. Ara vaig a crear ovelles. Bi, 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 bari, bi, bum! ¿Dónde están les ovelles? Ahí! Oh, quin despiste! Entra el bonic! Bé! Que xules! Ara vaig a crear gossos a partir d'aquelles pedres. Bi, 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 bari, bi, bum! Són els millors gossos que he creat, però no sé si crear xiquets. Voleu que creï xiquets? Sí! Molt bé, vaig a crear xiquets. Bi, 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 bari, bi, bum! Hola, Mac, però quina melodia més bonica has tocat per a crear-nos? Sí, Marta, juguem a la pilota? Però si no tenim pilota. De qui és esta pilota? Ens la deixes per a jugar? Gràcies. Toma, passa-la. Ma, tinc fam. Me pots donar a menjar? Clar que sí. Bi, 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 bari, bi, bum! Ten, xiquet, menja. Mam, aquesta nit estic molt cansada. Et pots tocar aquesta melodia que em vas tocar? Clar que sí. Ah! M'hauria! Ajuda! No sé què fer. Vale, ja sé. Bi, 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 bari, bi, bum! Vale, gosset, ajuda. Gràcies, gosset. Anem a seguir jugant, però no vaig al riu. Va. Però quan els xiquets van créixer, van començar a construir casetes i es van tornar molt roïns. Què estàs fent? Jo? M'estàs llevant les coses? Vés-te'n d'ací, no et vull de la meva casa. No vull que me la casa. No ho permetiré. I així va començar una lluita en el regne del mar. Ell estava molt trist. Com puc canviar aquesta situació? Ja sé, regalaré ovelles a cada un dels xiquets. Bi, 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 bari, bi, bum! Bé! Un per a un. Bé! M'estàs llevant les coses? Primer me lleves la meva casa i després me lleves els meus animals. És que els teus camions Sí. estan molt bé, igual que la teva casa. I les teves coses estan molt mal. Vés-te'n d'ací, no et mereixes que els altres cuiden. Ara viuré en pau. Però no van poder viure en pau molt de temps. Els meus xiquets no paren de barallar-se. Pareu, per favor. Però els xiquets no van canviar i el mag no va parar de plorar. Tinc molta fam. Fa molt de temps que no menjo res. Vaig a menjar-me els gossos i les ovelles. Bé! No pot ser. Tinc que crear més animals. Ja
derribar-lo entre tot. No, anem a fer-li un forat. No, anem a tapar-lo. Per què no ens anem? No, anem a atacar-lo. Sí. Vamos! Així, els xiquets van decidir atacar al mag. Unicorn, ajuda! Unicorn! Unicorn! Fora tots! Ai! Però van perdre i al final van decidir fer-li forat en la seva gaita màgica. El que jo havia pensat. I va començar a ploure molt fort, tan fort que els xiquets se'n van anar volant. I el mag encara continua allí, dormint, esperant a que algun xiquet li puga tapar la seva gaita màgica i despertar del seu somni etern. Serà algun de vosaltres aquest valent xiquet?